Hola a tothom. Avui toca tria musical i la comencem amb una figura del flamenc feta a Catalunya que cal seguir, Alba Guerrero. Y a te alma perdida que cuenta la hora. Seda i Esparto, dues textures antagòniques, donen nom a l'àlbum d'una cantaora que, a més, és una estudiosa d'aquesta música. Pel concert comptarà amb la col·laboració d'una de les noves figures del cante, Rocío Márquez. El 2015 s'acaba. Aquest ha estat l'any del 25è aniversari de Bécore, tot una fita. El Tria ja ho hem celebrat i ho tanquem recomanant una de les seves últimes referències, aquesta. La tierra mojada me promete ayer. És el quart disc d'Alberto Montero, l'ha titulat Arco Mediterráneo. Així abraça les seves València natal i Barcelona adoptiva. I també descriu les 14 cançons de l'àlbum. Un pop folk que ens ha entrat molt bé, tan agradable com el sol d'hivern. Un altre projecte que ens ha cridat l'atenció és la nova aventura d'un músic inquiet, Marco Morgione. Després de liderar Lin Yuki i formar part de Glissando, ara és Elora. Un trio que acaba de publicar el seu primer àlbum, Tu. Apareix després de l'edició de 5 EPs durant els últims 2 anys, sense amagar la seva admiració pel so de bandes com Sonic Youth, Sebadú o My Bloody Valentine. Curiosament, s'han dedicat a tocar en directe el debut abans a fora que a casa, i els senyors acaben d'arribar d'una gira de més de 20 dates pels Estats Units. Després de passar per ciutats com Nova York, Filadèlfia o Nashville, tindreu una doble oportunitat de veure'ls en directe a Barcelona. Dimarts que ve, al Sidecar, i el dissabte 9 de gener, al Rasmatàs, en horari de club. La música i la solidaritat sovint es donen la mà. Ho acabem de veure a la Marató de TV3. I diumenge en tindrem un altre exemple amb una nova edició de Nosaltres som els reis. Fruta de temporada. Fa 6 anys que se celebra aquest festival benèfic que vol donar un cop de mà als Reis de l'Orient que ja han començat la seva ruta. Els primers que s'hi apunten són diferents bandes, com els Zeidun, Hidar o Les Ruïnes. Al públic, per anar al concert, el que hem de fer és portar una joguina nova o material escolar. El recollirà una ONG que treballa amb famílies en situació d'exclusió o marginació a la zona de Barcelona. El motiu solidari és més que evident, però us haig de dir que el musical tampoc està gens malament amb aquest cartell que tanquen les sueques. A més, tingueu una cosa en compte. És un dels últims concerts abans que ens addueixin les celebracions nadalenques. Orlan, artista referent en l'art del cos, farà una xerrada al Bòlit de Girona. És una activitat de la seva exposició Temps Variable i Petons de Medusa, al mateix centre, que es podrà veure fins al 31 de gener i que forma part d'una gira internacional. I fa una revisió de la seva obra en format digital, des d'una selecció inèdita de vídeos de les seves performances fins a instal·lacions interactives. Orlan és una de les artistes més internacionals, coneguda per les seves transformacions físiques, que fins i tot inclouen operacions de cirurgia plàstica en viu, retransmeses via satèl·lit des del Centre Pompidou. Màscares, reliquiaris, divisme, sempre irreverent, són els seus jocs d'identitats, amb els quals fa paròdia, però també denúncia. Quan els artistes independents s'aparellen per innovar, els resultats solen ser espectacles per veure in situ. Després de 3 edicions, aquesta mostra d'arts del moviment es consolida com una cita per veure treballs experimentals que no tenen cabuda en els circuits convencionals.
pel públic, la mostra és també una ocasió única per trobar-se amb els creadors en els debats previs als espectacles. Les actuacions de les sis parelles seleccionades són gratuïtes i es presenten en el claustre de l'Art Santa Mònica. No sé, tot està podrit i nosaltres vivim aquest tedi. És sobre calladets, diuen, ens volen callats. No he nascut per viure una època així. Ha de passar algo gran, algo bèstia, que ho canviï realment tot. Teatre Tot Terreny porta la colpidora història de Ragazzo als escenaris del nou teatre Escola Eòlia. ¿Quién es Íñigo Navarro? Supongo que el tipo que ha pintado todo esto. Íñigo Navarro desplega tot el seu arsenal narratiu en una sèrie de pintures a l'oli a la Galeria Contrast, recomanat pel 33. Com cada dimarts, el Cine Texas ofereix una de les petites joies del cinema català que no hauríem d'oblidar. I aquí vam fer una pel·lícula. Quin paper feies de la pel·lícula? Imitava el Fakir. Comentat pels mateixos directors, demà es projecta La doble vida del Fakir. Fem els dos, vam tenir un problema, no sé per què. Però... El film uneix magistralment la realitat, la ficció i els seus protagonistes amb 70 anys de diferència. Amb Besos en el Pan, el Modena Grandes deixa la Guerra Civil per fixar-se en els nostres temps, i més concretament, amb un grup de veïns d'un barri de Madrid. Avui, l'Anna Guitar conversarà una estona amb la novel·lista. Yo creo que la sociedad civil es mucho más interesante que los partidos políticos y me interesa mucho más hacer literatura política a partir de la vida cotidiana de la gente corriente que hacer literatura política a partir de los candidatos y los líderes políticos, ¿no? Esa es mi opción para hablar del pasado y para intentar aprender lo que está pasando ahora mismo. El reportatge d'aquesta nit el dedicarem a les galeries d'art que surten dels circuits convencionals. Algunes d'elles són efímeres i d'altres les trobem en espais alternatius. Es fa difícil etiquetar-los i això és una de les seves virtuts. Són microcentres d'art independents, residències per artistes dins de cases particulars, pisos convertits en galeries o fins i tot galeries nòmades sense espai físic fix. La literatura del Modena Grandes i les galeries d'art independents les trobareu aquí al 33 a partir de les 11. Fins ara!